Sí, moltes gràcies. No em deixa de sorprendre la insistència del Partit Popular de generar el conflicte educatiu permanentment, el conflicte lingüístic. Jo quan escolto el Partit Popular parlar, criticar la llei educativa, criticar l'escola pública, donar lliçons sobre com s'ha de gestionar l'escola pública, es vull recordar una cosa. El Partit Popular ha sigut investigat per la Guàrdia Civil per usar els diners públics de l'educació valenciana per a finançar el partit. No sé si això és constitucional o no és constitucional, o està en l'Estatut o no, però és impresentable. És impresentable. I vostès no estan per donar lliçons absolutament de res, perquè ningú mai com vostès ha fet tan mal a l'educació pública. Quan parlen de les llengües, jo, la veritat, em sento insultat pel seu odi al valencià, a la meua llengua. Ha dit el senyor portaveu del Partit Popular, literalment, que la llei educativa pretén eliminar el castellano com a llengua oficial de l'Estat. És que això és mentida. És que tot el que diuen és mentida. O sigui, quan parlen de la persecució del castellà, és absolutament mentida. És que jo personalment no puc anar al cine a veure una pel·lícula en valencià, ni puc llegir diaris en valencià, ni pràcticament puc veure la televisió en valencià, ni anar als teatres, ni tindre revistes, ni fer absolutament res en la meua llengua. I tinc que vindre així, a la Diputació d'Alacant, a escoltar periòdicament que vostès insulten la meua llengua. És a dir, a més de no poder viure en la meua llengua, he d'aguantar com vostès reprodueixen l'odi que li tenen al valencià i diuen que estem perseguint el castellà. Però miren, si el diputat que els està parlant és el diputat que de forma més bilingüe s'expressa en les sessions plenàries. No hi ha ningú grup polític que canvie de llengua o que utilitzi les dues llengües com utilitza Compromís. Ningú. És que vostès, PP i Ciudadanos, entre els dos, hauran fet més de 800 intervencions en 2 anys en la Diputació i ni una sola vegada han dit una paraula en valencià. I vostès es dediquen a donar lliçons lingüístiques, però és que vostès, des que jo estic en la Diputació en 5 anys, no s'han adreçat per escrit al grup Compromís ni una vegada en valencià, ni unes bases, ni unes convocatòries, ni una resolució. Milers de resolucions incomplint l'Estatut, incomplint la llei. És que vostès es passen pel forro la llei lingüística. És que els que marginen el valencià en la Diputació són vostès. No han emès ni un sol informe a cap ajuntament en valencià. En la vida. I vostès venen ací a dir-nos que el castellà està perseguit. Els vaig a dir una cosa. Miren, a partir d'ara anem a exigir el compliment de la llei lingüística a la Diputació d'Alacant. El mateix tractament a les dues llengües oficials. A partir d'avui, el grup Compromís vol rebre en les dues llengües qualsevol convocatòria, qualsevol acte, qualsevol base, qualsevol dictamen. A partir d'avui, simplement igualtat lingüística. És el que anem a demanar. Anem a demanar aquesta situació. Donem vostès exemples en la Diputació, però com venen vostès a queixar-se de persecució en castellà quan no han complit la llei valenciana ni una vegada a nivell lingüístic i mai se'ls ha dit res? I mai se'ls ha dit res? Doncs a partir d'ara, vostès l'hauran de complir. Comencen a donar lliçons d'igualtat lingüística, perquè vostès la igualtat lingüística vol dir l'eliminació del valencià. Eixa és la seua política. I a partir d'avui els demanen que qualsevol informació que vingui al grup Compromís estiga conforme diu la llei, conforme diu l'Estatut, conforme diu la Constitució. Bilingüe. La volem tindre en la nostra llengua també. Tot i que som l'únic grup que demostrem que exercim el dia a dia bilingüe amb moltíssima normalitat en la Diputació d'Alacant. Moltes gràcies.